Si volguéssim repassar dones que han estat invisibilitzades a la història, dones de l'àmbit de ciència i tecnologia, dones STEM, doncs ens podríem remuntar molt enrere. En l'àmbit de medicina podríem anar a Metrodora, que és la primera metgessa reconeguda més que ens va deixar una descripció del que és la medicina del cos de la dona molt exhaustiva, no? O Hipàtia d'Alexandria, la primera dona matemàtica i astrònoma de la història, o Hildegarda de Bingen, que és un personatge que m'agrada molt perquè a més era una dona molt polivalent, diríem que la Da Vinci femenina sabia fer de tot, era poetessa, era metgessa, farmacèutica. Històricament havia hagut les calculadores, que eren les dones que feien càlculs. Els centres de càlculs, en aquest país i en tot el món, estaven bàsicament formats per dones. Les dones eren àgils en el càlcul mental, eren àgils en el càlcul abstracte i se sentien còmodes fent aquest tipus de tasca. Llavors, el nom de la maquineta és calculadora perquè substituïa la dona que feia càlculs. Un dels noms que m'agrada molt citar és el nom de la Hedy Lamarr. Hedy Lamarr, la controvertida actriu, que el que es recorda d'ella és que si es va despullar davant d'una càmera o no, però és que això entenc jo que és irrellevant, perquè el que sí que ens va deixar va ser un llegat de molts invents i moltes patents, de les quals la més coneguda va ser l'eixamplament d'espectre de banda, i d'aquell moment fins ara tindríem milers i milions de Matildes, de dones que no han tingut reconeixement, però que sí que l'han tingut els homes del seu entorn, que s'han atribuït a l'èxit. Des d'Einstein, des de Röntgen, Wilhelm Röntgen, que va ser el primer Nobel de Física, i en canvi no va esmentar mai la seva col·laboradora, la Berta Ludwig, i si busqueu a Google la primera imatge de rajos X, sortirà la mà d'ella, i a més amb la mà, com que sortia l'anell de casada, van poder esbrinar que la interacció de la radiació ionitzant estava relacionada amb la densitat de la matèria, no? I d'aquí la Liz Miner o una pila de noms de dones que no han tingut el reconeixement que es mereixien. Una recerca molt interessant que es va fer a l'Estat el 2017, els nois i les noies creuen que les dones són més obedients i més de cuidar dels altres, i els homes són més competitius i com més orientats a resultats. I aleshores creuen que, per tant, naturalment, les noies han d'anar a estudiar medicina o farmàcia i els nois han d'anar més a carreres com física o enginyeria. Ara mateix a física tenim com un 25% de dones. En altres carreres, per exemple, l'altra carrera que tenim a la facultat, que és enginyeria electrònica, en el conjunt de l'Estat els números estan molt baixos, estan com al voltant del 13%. Aquí estem una mica millor, també perquè hem apostat molt per plans pilot d'igualtat i perquè hem intentat introduir la perspectiva de gènere i potser també per altres factors, estem més aviat cap al 18%. I altres enginyeries, com per exemple l'enginyeria informàtica, també té uns números molt baixos al voltant del 15%. I de fet això, en lloc de millorar, en alguns casos, com el d'aquestes dues últimes enginyeries, està empitjorant. O sigui, anem a una societat cada cop més digitalitzada i en les carreres que tenen més a veure amb aquesta diguem, era del silici en la qual estem vivint, doncs el número de dones inclús va baixant. És important que les dones joves i les nenes tinguin referents i que siguin referents amb els quals es puguin d'alguna manera identificar, que no sigui gent molt brillant, no? Si has de ser o Marie Curie o res, probablement pensaràs que no has de ser res. Aleshores, en aquest sentit, és important mostrar que les dones que ens dediquem a la ciència venim amb tots els tipus i amb tota la diversitat que hi ha a la societat i que senzillament el que fem és tenir una professió interessant que després es reflecteix en la societat. Aquí a la facultat vam tenir la doctora Català, que és una important astrònoma i a la qual recentment s'ha posat el seu nom a un telescopi. Aquelles pors que tenen les famílies a que si les nenes es dediquen a determinats ambients professionals estaran soles. I clar, aquí la tecnologia és un ambient en el que nena estarà sola. Clar, què pot respondre una nena a això?
La resposta que hauria de fer és i què? Estaré sola, i què?